Per a la realització del frotis mitjançant hisop necessitarem sèrum fisiològic, gasses estèrils i tampó en mitjà de transport tipus Stuart Amies. Abans de recollir la mostra, es netejarà la ferida amb sèrum fisiològic, retirant les restes de l'exudat. Si la úlcera presenta gran quantitat de teixit desvitalitzat, es procedirà abans de recollir la mostra al desbridament tallant de la lesió. Cal utilitzar un hisop estèril. Girar l'hisop sobre els dits realitzant moviments rotatoris d'esquerra a dreta i de dreta a esquerra. Recorre amb l'hisop els extrems de la ferida en sentit descendent seguint les agulles del rellotge, abastant de 7 a 10 punts diferents amb el mateix hisop a les vores de la ferida. Col·loqui l'hisop dins el seu mitjà de transport i enviï la mostra al laboratori el més ràpidament possible.